És una injustícia! N'estic farta, això és insostenible, ja! Han de recórrer les armes! Farem el primer grup terrorista balear! Sí! I la nostra primera acció ha de ser matar qualcú. Sí. I ha de ser qualcú important, rellevant per la imatge de les Illes Balears. En Torito! És que li tinc unes ganes. Ves, això de matar qualcú fa molta vessa. Compra una arma, segueix a la víctima, dispara-li, posa't a córrer... Sí, a més, la gent important està a Palma, i haurem de baixar a Palma, I està tan complicat aparcar. Bé, doncs ja està! Hem de segrestar qualcú. I en aquest tipus d'accions és igual en qui segrestis, com si és de pina. Això és més complicat que anar cercant a Maria per sa cuina. Tu saps enfeinada que du? I lloc un fulo i ves en el mercador, anar a comprar provisions, posa-la a punt. Bé, doncs no ho sé. Passem un comunicat amenaçador. Quina peresa! Posa't a gravar, llavors a editar, llavors ho has d'enviar als mitjans sense que t'agafi. Això es tenia ansies de protagonisme. Sí. Estrellat aquí, ses justes. I és que és vera, és que això del terrorisme és molt cansat. Sí, i en Torito no és tampoc és tan mala persona. A veure, és pesat, però no és mala persona. I si els guiris volen dur calcetins a les barques, Què els han de fer? tampoc no mos hem de fer mal de sang. Res, vinga, va, Igual. passa res.